Com deien, avui ha començat les jornades Una Badalona amable, una ciutat segura, centre cívic de la salut, unes jornades amb les quals el govern vol debatre quin model de seguretat vol per la ciutat. El procés també contempla la reestructuració de la Guàrdia Urbana i la modificació de l'ordenança de civisme. La voluntat del govern local és crear un nou model de seguretat basat en la proximitat a la ciutadania i el control democràtic. L'alcaldessa de Badalona i responsable d'aquest àmbit, Dolors Sabater, ha destacat l'aposta del nou govern de donar importància a la seguretat i que no es torni a utilitzar com a arma política. De donar molta importància a la seguretat com a dret i com a conseqüència també d'una manera d'organitzar la societat. Coneixedors com som de que moltes vegades la seguretat és un tema sobre el que es fa molta demagògia i que moltes vegades, i en aquesta ciutat ha passat, s'ha fet servir com a arma política que d'alguna manera ens pot fer creure o pot influir molt en aquesta percepció de seguretat. Un dels principals reptes a assolir durant el primer semestre de l'any en l'àmbit de la seguretat és la reestructuració de la Guàrdia Urbana de Badalona sota la premissa de crear una policia més propera i democràtica. El govern local també estudia ara implementar canvis en l'ordenança de civisme que facin d'ella una eina més educadora que no pas sancionadora. En aquest sentit, l'executiu es planteja substituir multes econòmiques per altres tipus de compensació social. Aquestes jornades de seguretat s'han treballat durant 2 mesos. De fet, aquest dissabte s'hi donaran a conèixer les conclusions de les diferents taules participatives que s'han organitzat amb els diferents agents de la societat per debatre sobre seguretat. Explica'ns, Sílvia, quines peticions s'han fet des dels diferents col·lectius? Precisament aquesta setmana ha tingut lloc una de les darreres taules sobre seguretat, la dels joves. Entre les propostes que van sorgir destaquen la inversió en prevenció o l'augment de la presència policial a alguns barris de la ciutat. Des de la Rotllana, per exemple, aposten per fer un treball amb els joves des dels seus espais d'oci. La nostra proposta és fer una inversió més en prevenció que no el que és la seguretat en si i quan passen ja les coses, i fer una intervenció més directa en prevenció a través d'educar en civisme i treballar directament al carrer amb els joves i poder crear un bon ambient a nivell de convivència. D'altra banda, el mes de novembre es van reunir diferents agents del sector educatiu de la ciutat on van proposar millores com millorar els camins escolars per reduir l'ús del cotxe, afavorir que els infants siguin més autònoms i també crear un teixit social als barris. Autonomia pels nens, fer servir més el cotxe, fer més partícip de tot el barri d'aquests nens, de l'educació d'aquests nens, de l'escola que pertany al barri. Jo crec que crearà tota una red social i de seguretat per als nens per anar a l'escola que pot ser positiu.